Tot i que Abelló va deixar una important petjada pel que fa a la pintura a l'oli en l'art català del segle XX, és també molt destacable la seva particular revolució en la tècnica del pastel. Amb Abelló, aquesta tècnica es renova i es transforma i aconsegueix les seves màximes possibilitats expressives, ja que fa que allò que és delicat sembli robust. Impulsat pel seu temperament apassionat, l'artista premia molt fort el material fins al punt d'arribar a fer-se mal, però aconseguint uns resultats molt personals i sorprenents. Podem observar aquest fenomen en l'anomenada Sala dels Pastels de la casa del pintor. La troballa d'Abelló amb la tècnica del pastel es produeix molt aviat, cap al final de l'anomenada època negra. El 1945 va trobar la caixa francesa de pastels de Carles Pellicer al seu estudi del Passeig de Gràcia i des d'aquell moment es va interessar a experimentar amb aquests nous materials que ja havia utilitzat en alguna ocasió. La seva peculiar revolució en el pastel i la tècnica mixta la realitzava mitjançant un comportament artístic que ell mateix explicava així. Els pinto igual que si emprés l'oli. Igual que aplico una pinzellada amb el pinzell, porto endavant un traç al llapis de pastel. Aplico el color amb ràbia. Cadascuna de les meves obres és una il·lusió que desitjo veure realitzada de seguida. D'aquí ve que acabi els meus pastels en una sola sessió. És més, realitzo força vegades un pastel sense mirar ni per a triar el color. Vaig ficant tots els que tinc, però no buscaré un vermell o un blau, diguem. En tot cas me'ls trobo quan els agafo. No segueixo la teoria dels colors primaris i complementaris. Per això, quan algú m'ha preguntat quins colors necessito, he respost: els necessito tots. Amb aquests paràmetres, Abelló treballarà i experimentarà amb aquesta tècnica de forma constant, aprofitant tots els viatges que va fer pels 5 continents i als quals va dedicar gran part de la seva vida i de la seva obra. En aquests viatges, Abelló va utilitzar el pastel per pintar a plein air, tot creant composicions que després utilitzaria per pintar l'obra definitiva a l'oli. És a dir, en forma d'esbossos o apunts del futur quadre. L'artista va reflectir el món desplegant-se al seu entorn, instal·lant el seu cavallet enmig dels carrers i dels paisatges més extrems de països d'arreu. Finalment, va haver d'abandonar aquest procediment per problemes als dits causats per la ferocitat amb què treballava el pastel.